Consells per a previndre el contagi del coronavirus. Porte mascareta i guants per eixir al carrer. Per eixir al carrer, les persones ens posem les mascaretes. Serveix per a protegir-nos del coronavirus. És recomanable posar-se-la. La máscara no es una disfressa. La mascareta no asusta. La mascareta no fa mal. La mascareta pot molestar un poc, però no la toque. En el carrer no toque les coses. Caminem separats de les altres persones. Quan arriba a casa, enlleve la mascareta i en rente bé les mans. A casa obro la porta amb mascareta i guants. Quan se'n vaig a la visita, me lleve la mascareta, sols toque les gomes, me lleve els guants i me llave bé les mans. Al parc podem saludar amb la mà. Anar en bici. En el parc puc patinar. Al parc puc passejar el gos. En el parc no puc saludar amb la mà, botar la pilota, Ni tirar-nos al sol, ni tocar-nos la cara.